Un despatx buit, el de l'amo de l'empresa, i les oficines plenes de treballadors passant el temps com poden. Aquesta és la situació que es viu des de ja fa uns dies a Construccions Granero. L'amo no dona senyals de vida, les obres estan parades i els treballadors porten més de 2 mesos sense cobrar. Com ells mateixos diuen, estan deixats de la mà de Déu. La situació en aquest moment a l'empresa és la mateixa que com vam començar el primer dia de vaga, no hem avançat gens, el jefe el tenim perdut, no sabem on està, no ens ha donat la cara, i la situació és que vam donar unes voltes per cara a Déu, vam fer saber a tot el poble per pressionar una mica, perquè en principi la situació era que si cobràvem els 2 mesos ens posàvem a treballar, en cap moment vam cobrar, i llavors el dia que vam poder entrar aquí a l'oficina ens vam instal·lar aquí dintre per fer més pressió al jefe, que vingui, que ens expliqui el que ens hagi d'explicar. El cas és que no ve, no sabem res d'ell i aquí estem. Viuen una situació anòmala i indefinida. L'única cosa que tenen clara és que no poden continuar més temps d'aquesta manera. La darrera comunicació amb l'amo va ser cap a l'estiu passat, quan ja portaven retards en el cobrament de les nòmines. La resposta aleshores va ser que l'empresa no tenia diners. A mitjans d'abril van decidir deixar de treballar i declarar-se en vaga. Ara, la seva última esperança és una nova intervenció de la Generalitat. Estem en mans del Departament de Treball de la Generalitat fins que algun càrrec d'allà digui prou. Si no, tanca el jefe, que no sé si la poden tancar la Generalitat, però i tirar endavant el paro, perquè és el que pensem nosaltres, perquè portem 2 mesos sense cobrar i aquí estem ja una mica desesperats, perquè les hipoteques aquí, els bancs, no perdonen res. I esperem tenir més confiança en la Generalitat, el Departament de Treball, que pas amb el nostre jefe. L'empresa no s'ha declarat en fallida, no ha convocat concurs de creditors, ni està oficialment tancada, i els treballadors esperen que aquesta indefinició s'aclareixi en els despatxos de la Inspecció de Treball.